Bon dia. La videoclasse d'avui la dedicarem a la Guerra Civil Espanyola i els continguts que explicarem en aquesta videoclasse seran: farem una introducció, explicarem les causes del conflicte bèl·lic, ens referirem, i aquí dedicarem més temps, al desenvolupament de la Guerra Civil, amb tres fases: la inicial, la central i la final. Explicarem posteriorment les conseqüències de la Guerra Civil Espanyola i finalment farem una breu referència a la memòria històrica. I de fet ja podem començar aquesta videoclasse amb la introducció. Primer hem de definir què va ser la Guerra Civil. Va ser un conflicte intern, un enfrontament bèl·lic, una guerra dins del territori espanyol que va durar des de 1936 fins a 1939, concretament des del 17 de juliol del 36, que és considerat el dia de l'Alzamiento, fins a l'1 d'abril de 1939, que és quan el Franco declara la fi de la guerra. Recordeu que les guerres civils són enfrontaments interns dins d'un mateix país. No són enfrontaments entre països. A la Guerra Civil Espanyola, altres països van col·laborar en un bàndol o en un altre, però va ser un enfrontament intern. Seguim. És un dels esdeveniments més importants de la història d'Espanya, especialment de la història d'Espanya de l'edat contemporània i del segle XX, i algunes de les ferides avui en dia encara se continuen arrossegant, tot i que ja quasi que estem al segle, als 100 anys que han passat des d'aquest conflicte. Quan se parla d'una guerra s'han d'explicar els dos bàndols. Quins són els dos bàndols que es van enfrontar a la Guerra Civil Espanyola? Per un lloc hi havia el bàndol republicà, també s'anomenaven els rojos, i que eren els que defensaven el govern de la Segona República Espanyola, podem dir els que defensaven la Segona República en si. I l'altre bàndol és el bàndol dels rebels, que també es diu el bàndol dels nacionals o el bàndol dels feixistes, que el que volien era canviar el govern de la Segona República i fins i tot acabar amb la República. Dins del bàndol republicà, a més dels republicans, que són els que defensaven la República, hi havia les forces d'esquerra, els socialistes, els comunistes i els anarquistes. Mentre que dins del bàndol rebel hi havia grups d'ideologia més aviat de dreta, d'extrema dreta, conservadors, i els que volien el retorn del rei i els monàrquics. Bé, després d'aquesta introducció ja podem explicar quines són les causes, és a dir, els fets que van fer desencadenar el conflicte de la Guerra Civil. Hem de dir que la Segona República, que era el govern anterior a la Guerra Civil Espanyola, havia intentat fer una sèrie de reformes importants, reformes que havien afectat i havien perjudicat a determinats sectors poderosos, com van ser els militars, l'Església i els terratinents. També hem de comentar que en els anys 30, arrel del famós crac del 29 que es va donar als Estats Units, es va produir una crisi econòmica important que es va difondre pràcticament per tota Europa, incloent Espanya. Aquesta crisi econòmica va provocar més atur, més pobresa i un descontent de la població, a més de que hem de dir que Espanya era un país ja de per si endarrerit, amb molt analfabetisme. Estem en uns temps en què hi ha ideologies extremes, radicals. És a dir, les ideologies de dreta se'n van cap a l'extrema dreta i les ideologies d'esquerra se'n van cap a l'extrema esquerra. Dins de l'extrema dreta podíem distingir el partit de Falange, que era un partit feixista, i una sèrie de partits conservadors de dreta que agrupats formaven la CEDA. Dins de l'extrema esquerra a Espanya hi havia en aquells temps partits com el Partit Comunista Espanyol i el sindicat anarquista CNT. El 1936, dins de la Segona República, entre febrer i març es fan unes eleccions que les va guanyar el Front Popular. El Front Popular era una agrupació de partits d'esquerra. Llavors, els sectors conservadors, especialment l'exèrcit, van considerar, després d'aquesta victòria, que era necessari fer un cop d'estat. I és llavors, a partir d'aquesta victòria en les eleccions, quan els militars comencen la conspiració per fer un cop d'estat, que serà el que farà desencadenar la Guerra Civil. Una altra de les causes que considera és que hi havia molts problemes d'ordre públic. Dins dels carrers hi havia molts fets violents, hi havia tiroteig, contínuament hi havia vagues, hi havia incendis d'esglésies i de convents, i aquests fets violents feien que alguns fossin partidaris d'un règim estricte i autoritari. Dos assassinats són molt importants per l'inici de la Guerra Civil.
Primer, un assassinat d'algú vinculat amb el Partit Socialista, i per tant amb esquerres, que va ser el tinent d'assalt José del Castillo, i pràcticament un dia després, com a represàlia, es va assassinar un dels polítics més importants que hi havia en aquells temps de la dreta, que era José Calvo Sotelo. Aquests dos assassinats són molt importants, especialment l'últim, perquè els generals que encara no estaven segurs de participar en el cop d'estat en la conspiració secreta, arrel d'aquest assassinat, van decidir ja entrar dins de la conspiració. Dins d'aquests generals insegurs de participar en la conspiració, que arrel de l'assassinat de José Cabo Sotelo va decidir incorporar-se a la conspiració, un d'aquests generals va ser el general Franco. I finalment, la causa immediata, el fet que va desencadenar ja que es donés la Guerra Civil, va ser el cop d'estat militar que es va fer el 17 de juliol de 1936 a Melilla. Arrel d'aquest cop d'estat és quan començarà la Guerra Civil espanyola. Llavors ja podem anar directament a referir-nos al desenvolupament de la Guerra Civil espanyola. Hem comentat que es diria en 3 fases i anem a la fase inicial, és a dir, a l'inici de la Guerra Civil espanyola, que la podríem ficar més o menys per les dates del juliol del 36, que és quan comença, fins al març del 37. Què passa? Bé, hem de dir, com ja hem comentat abans, que, que els militars havien preparat un cop d'estat per acabar amb la República i ficar un govern militar a Espanya. El alzamiento, que es diu, comença primer a Melilla, a la zona del Marroc. Melilla era una plaça espanyola. I això va ser el 17 de juliol del 36. Va tenir èxit i els militars van poder controlar tota la part de Melilla i després tota la part del Marroc. Llavors, entre el dia 18 i el dia 19 de juliol, el cop d'estat es va estendre per tota la península espanyola. Els principals generals implicats en aquest cop d'estat, els principals líders, van ser els generals Mola, que es diu el director, que és el que va gestionar el cop d'estat, el general Sanjurjo, que era un general que està exiliat a Portugal, i el general Franco, que estava destinat al Marroc. Ja parlarem després d'ells. Llavors, aquest cop d'estat, que va tenir èxit a la zona del Marroc, però que refereix a la península, va tenir èxit en alguns llocs i en altres va fracassar. On va tenir èxit? Aquí, en aquest mapa, ens podem... A veure, ficaré el que es vegi millor d'aquesta forma. En aquest mapa podem veure, que és el mapa de l'inici de la Guerra Civil, els llocs on va triomfar el cop d'estat i que van passar a control militar, que són els llocs que diuen nacionalistes aquí, de color lila, és a dir, la zona del Marroc, una mica al sud d'Espanya i sobretot aquesta zona aquí que inclou Galícia, Castella-Lleó, Aragó, una part d'Extremadura, la illa de Mallorca i després Eivissa i les Illes Canàries. I una mica algunes places d'Andalusia, especialment Sevilla. És a dir, aquests són els llocs on els militars van aconseguir controlar el territori. Però hi ha altres llocs on va fracassar el cop d'estat. I els llocs on va fracassar el cop d'estat, que seran les zones encara fidels a la República, hi ha les 3 ciutats més importants d'Espanya, que eren, evidentment, la capital Madrid, Barcelona i València. De fet, a Madrid i a Barcelona, els generals sublevats que van intentar fer la sublevació van fracassar i van ser afusellats, que van ser a Madrid el general Fanjul i a Barcelona el general Godet. Seguim. Llavors, qui va liderar l'exèrcit? L'exèrcit més important que hi havia en aquells temps estava destinat al Marroc, que era la legió i els regulars. Dins dels regulars, una part molt important eren els soldats marroquins. El general Franco, que estava destinat a les Illes Canàries, va fer, en un vol va aconseguir arribar al Marroc i va prendre el control de l'exèrcit que estava destinat al Marroc. La segona operació important que va ser la de traslladar els soldats que estaven aquí a la península. I això ho va fer a través d'un comboi de vaixells que van desembarcar les tropes entre el 4 i el 5 d'agost del 36. Va ser una acció perillosa, però que va comptar amb l'ajut dels avions alemanys i italians que van protegir aquest comboi, perquè una part important encara dels vaixells eren fidels a la República. Tot i així, el general Franco va aconseguir traslladar les tropes del Marroc a la península i això li va donar molta iniciativa durant la Guerra Civil.
Què va passar a la República? Automàticament el cap de govern en aquells temps era Casares Quiroga, va intentar gestionar el cop d'estat, acabar amb ell, no ho va aconseguir i va dimitir i el va succeir com a cap de govern de la Segona República Martínez Barrio. Llavors, la idea era la següent. Hi havia tres possibilitats després del cop d'estat. Una era que el cop d'estat triomfés plenament a tot Espanya, llavors Espanya seria controlada pels militars. L'altra segona opció era que el cop d'estat fracassés completament i llavors se mantingués la Segona República, però es va donar la tercera opció, que era la pitjor de les tres, i era que una part, la meitat d'Espanya, va quedar controlada pels defensors de la República i l'altra meitat d'Espanya va quedar controlada pels defensors, pels militars, pels sublevats. I aquesta situació és la que va provocar que hi hagués un enfrontament entre uns i altres i provoqués una guerra civil, la pitjor guerra que ha tingut Espanya a la seva història. Aquí tenim algunes imatges relacionades amb els inicis de la Guerra Civil. Us he comentat que els tres generals més importants de l'alzamiento, de la rebel·lió dels militars, eren Mola, Sanjurjo i Franco. El general que tenim a la dreta és el general Mola, que va ser el director, el que va fer la conspiració secreta per fer el cop d'estat i que seria el cap dels exèrcits del nord d'Espanya, el director dels exèrcits del nord. El que tenim a l'esquerra és el general Sanjurjo. Aquest general ja havia intentat fer un cop d'estat durant la Segona República, havia fracassat, l'havien exiliat a Portugal i una vegada es va donar aquest cop d'estat, ell va decidir agafar un avió per anar a Espanya i agafar el control dels exèrcits. Però, curiosament, aquest avió, al despegar, es va estavellar i va morir d'accident d'avió 3 dies després del dia de l'alçament, és a dir, el 20 de juliol del 36. I el general del mig és el general Franco, que, com hem dit, estava destinat a les Illes Canàries. La República, com que ja s'ensumava que hi hauria un cop d'estat, els militars més sospitosos d'un cop d'estat els van enviar a llocs poc importants o poc perillosos. Per això que va fer el general Mola, que era un sospitós, el van enviar a Navarra, i el general Franco el van enviar a les Canàries. Però quan se va donar el cop d'estat, es va fletar un avió, que és aquest avió que us fiquem en aquesta fotografia, que es diu el Dragon Ràpid, que es va fletar des d'Anglaterra, i el va fletar i el va pagar aquest viatge un empresari espanyol que es deia March. S'ha de dir que en aquells temps els avions no hi havia vols regulars d'avions, és a dir, avions d'aquests tipus eren molt cars i difícils de tenir. Llavors, aquest avió, que es diu el Dragon Ràpid, és el que va agafar el general Franco, que estava a les Illes Canàries, i el va enviar al Marroc perquè ell prengués allí control de l'exèrcit marroquí. Si aquest avió no hagués estat fletat, el general Franco no hagués arribat a temps, probablement, al Marroc, i potser la Guerra Civil o la història d'Espanya hagués pogut canviar. La següent persona que tenim aquí a la fotografia inferior esquerra és el president de la Segona República Espanyola, que es deia Manuel Azaña. Recordeu que a la Segona República hi havia dos presidents. El president de la República, que a Espanya només n'hi va haver dos de la República, Isidro Calazamora i aquest senyor d'aquí, que és el Manuel Azaña, que va ser president de la República tota la Guerra Civil, i el cap de govern, el president del govern, que ja hem comentat que anava canviant contínuament. L'última foto que us he ficat aquí a la mà dreta és una foto de guàrdies d'assalt, voluntaris de les milícies, Guàrdia Civil, Mossos d'Esquadra, a Barcelona, que van lluitar, quan se va fer el cop d'estat, van lluitar contra els militars i van guanyar. I això va suposar que el general Godet, que era el que havia dirigit el cop militar a Barcelona, fracassés i fos afusellat. Seguim. Seguim amb el desenvolupament de la Guerra Civil a Espanya, amb la fase inicial. La batalla de Badajoz està aquí, és una batalla important perquè és una batalla que van guanyar l'exèrcit dirigit per Franco, perquè el Franco està a l'exèrcit del sud que havia desembarcat del Marroc i va aconseguir trobar una unió amb els exèrcits del nord que estaven aquí, dirigits pel general Mola. És a dir, es produeix una integració dels dos exèrcits després de guanyar la batalla de Badajoz. Llavors, una vegada se produeix aquesta unió, els exèrcits sublevats, ja que tenen la majoria dels soldats i la majoria d'armament i la majoria d'oficials són els que tenen la iniciativa i ataquen. Llavors, l'objectiu era atacar Madrid,
que estava aquí. Però abans d'atacar Madrid, el general Franco va decidir desviar-se, encara que perdés uns dies, i atacar Toledo. Per què ho va fer això? Perquè Toledo estava controlat per republicans, excepte el castell de Toledo, que és l'Alcácer, en castellà l'Alcácer, on un dels coronels sublevats, que es deia Moscardó, estava resistint contra els republicans. Llavors, per ajudar-lo, Franco, en lloc d'atacar Madrid, es va desviar a Toledo i va acabar amb el setge dels republicans i va alliberar, si ho voleu dir així, els sublevats que estaven a l'Alcázar. Llavors aquest fet se va vendre amb gran propaganda dels rebels, vale? Com una alliberació, com un fet molt important que els portava cap a la victòria. Què van fer mentrestant els republicans? Els republicans estaven intentant organitzar el poc exèrcit que tenien i van intentar fer ofensives a l'Aragó i Mallorca, però van fracassar bastant i, i pràcticament no van avançar res. Així com avançaven els nacionals i conquerien territoris, els republicans no. Llavors, davant del fet de que era molt possible que les tropes sublevades ataquessin Madrid, el govern de la Segona República, que estava a Madrid, es va traslladar a València. Llavors el govern estarà a València i després estarà a Barcelona. Llavors és quan ve la batalla de Madrid, és a dir, l'exèrcit franquista decideix atacar la capital d'Espanya, un lloc molt estratègic. De fet, la batalla de Madrid no és una batalla, són dues batalles perquè es van donar en dos moments diferents. Primer, la batalla de Jarama, que va ser el novembre, i després la batalla de Guadalajara, que va ser el març. Els republicans es van defensar a Madrid sota el lema no passarà. És en aquests temps quan comencen a arribar molts voluntaris d'arreu del món per defensar la república sota un exèrcit que es deia les Brigades Internacionals. Llavors, aquesta defensa la van guanyar els republicans. És a dir, el Franco amb el seu exèrcit no va aconseguir conquerir Madrid i va ser un moment d'optimisme pels republicans. Tot i que mireu que els republicans l'únic que estan fent és defensar-se, no estan atacant, estan defensar-se, però van aconseguir defensar la capital de Madrid. I aquí és on s'acaba la primera fase o la fase inicial de la Guerra Civil. Aquí tenim tres imatges relacionades amb aquesta fase. Les dues de l'esquerra estan relacionades amb la batalla de l'Alcázar de Toledo. Aquest és el general Franco que es passeja per Toledo, especialment per l'Alcázar, després d'haver fet fora els republicans. I aquest és el famós, això és la fotografia feta a Madrid, amb el famós lema no passaran. Que aquest lema sí que al final es va aconseguir. Llavors, una vegada hem parlat de la fase inicial, anem a comentar com estaven els dos bàndols, el bàndol republicà i el bàndol rebel, les avantatges i desavantatges que tenien. Primer parlem del bàndol republicà, és a dir, dels republicans, dels que defensaven la república. Llavors, al començament, la majoria de l'exèrcit estaven molt sublevats. Llavors, què va tenir que fer la república? Va repartir armes al poble, ¿vale? I això va suposar l'aparició de les milícies. Bueno, les milícies ja existien abans, però va donar molta importància a les milícies com a una part armada. De fet, les milícies estaven formades per voluntaris que se'ls donaven armes, però no eren exèrcits, eren batallons de voluntaris armats. I estaven organitzades i controlades per partits polítics o per sindicats, com la CNT, que era anarquista. I aquesta gent, evidentment, no tenia experiència militar. I dins de les milícies, aquestes populars, hi havia moltes dones. Què va passar després que la República va decidir organitzar un exèrcit regular? ¿Vale? Llavors, aquest exèrcit, que és l'exèrcit popular, van absorbint bastant les milícies i va decidir que les dones no entressin dins de l'exèrcit. Per tant, posteriorment, les dones ja no van participar com a soldats i van ser enviades a treballs a la rereguarda, en fàbriques, com a infermeres, etc. Un avantatge que tenia el republicà és que la majoria de vaixells, perquè recordeu que l'Armada és l'exèrcit del mar, estaven a favor de la república, tot i que la veritat no va tenir molta transcendència aquest fet. I un altre avantatge que tenia la república és que les tres principals ciutats estaven en el bàndol republicà: Madrid, Barcelona, València. No així Saragossa i Sevilla, que estaven dins dels rebels. Però, a més, els principals centres industrials i miners d'Espanya també estaven sota control republicà, perquè la Franja del Nord, que formava part Astúries, Cantàbria i País Basc, també estava dins del bàndol republicà.
Una desavantatge que van tenir els republicans, a més de que no tenien a l'exèrcit, era que el govern era inestable i anava canviant contínuament de president i de ministres. Aquí tenim quatre caps de govern durant la Segona República en la Guerra Civil, que van ser Martínez Barrio, Giral, Largo Caballero i Negrín. I a més de que aquest govern es va tenir que traslladar el primer de Madrid a València, després va de València, es va traslladar a Barcelona i finalment es va acabar tornant una altra vegada a València. Mentre que els caps de govern van canviar contínuament durant la Guerra Civil, l'Azaña, Manuel Azaña, va ser el president de la República pràcticament durant tota la Guerra Civil. Quin ajut d'altres països va rebre? Perquè recordeu que la Guerra Civil és un enfrontament intern, però els països de fora el que van fer és ajudar a un bàndol o a l'altre. El principal ajut internacional que va rebre el bàndol republicà va ser l'URSS. Recordeu, la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques, és a dir, Rússia i altres repúbliques unides, el país comunista que va donar avions, pilots d'avions, tancs, artilleria. Per què ho va fer? Perquè una part molt important dels que estaven dins de la República, defensant la República, eren de partits d'esquerra, especialment el Partit Comunista. És a dir, hi havia com una certa intenció de Stalin, que era el que en aquells temps manava la URSS, d'aconseguir que hi hagués una revolució social a Espanya i Espanya passés a a ser un país comunista. Però un altre ajut que també van rebre els republicans, a més de l'URSS, va ser de les famoses brigades internacionals, que eren voluntaris vinguts de tot el món, que formaven un exèrcit propi, voluntaris vinguts, per exemple, de França, de Regne Unit, dels Estats Units, de Polònia, de Llatinoamèrica, etc. Tots aquests venien a lluitar en favor de la República, vale? Les brigades internacionals, que van ser molt importants en la defensa de Madrid. I després altres països van ajudar, però en menor grau. Per exemple, Mèxic va donar armament. I una de les grans desavantatges que va tenir la República era un govern democràtic. Llavors, es suposava que altres governs democràtics d'Europa ajudarien a la República, com eren el Regne Unit i França o Estats Units, però no el van ajudar. Es van declarar neutrals. I fins i tot, si van ajudar una mica, ho van fer a l'altre bàndol. La pregunta és per què ho van fer així. Segurament la resposta és la por que tenien aquests països a que Espanya acabés sent un país comunista. I aquesta por, el comunisme, recordo que anava amb el bàndol republicà, va fer que aquests països no ajudessin i es declaressin neutrals a la Guerra Civil Espanyola. Anem a parlar de l'altre bàndol, del bàndol rebel. Aquí a la fotografia tenim el centre del general Franco i aquest cantó és el general Mola. Pues, evidentment, un avantatge que tenien és que la major part de l'exèrcit el tenien ells sota control. Recordeu que l'exèrcit del Marroc, format per regulars i la legió, estava controlat pel general Franco. I a més hi havia milícies que van col·laborar i ajudar al bàndol rebel. La milícia feixista, que era la Falange, i una altra milícia de conservadors monàrquics, els requeters carlistes, que molts d'aquests tercios dels requeters estaven a Navarra i això ho va aprofitar el general Mola com va fer cop d'estat. Quins són els principals generals del cop d'estat? Del bàndol franquista, doncs, evidentment, ja els han comentat aquests tres, Mola, Sanjurjo i Franco, que de fet el general Mola també moriria un any després d'accident d'avió, per tant, el general Franco quedaria bastant com a líder solitari. El general Queipo de Llano, que va ser el que va liderar l'exèrcit sublevat a Sevilla, el general Llago, que seria el que portaria la legió, i Godet i Fanjul, que ja els han comentat abans, que van ser els dos generals, Godet a Barcelona i Fanjul a Madrid, que van fracassar en el cop d'estat i van ser fusellats. Llavors, clar, tots aquests sublevats com se governaven? Al començament van decidir fer un directori militar que havia d'estar presidit pel general Sanjurjo, que va morir, i que acabaria presidit per un altre general que es deia Cabanelles, que es deia la Junta de Defensa Nacional. Però resulta que més o menys hi havia moltes discussions internes i es va considerar que aquest directori militar no funcionava bé i al final, dins d'aquest directori militar es va votar que hi hagués només un cap dels exèrcits, una persona que manés sobre la resta. I en votació va sortir proclamat el general Franco com a cap d'estat i generalíssim dels exèrcits. I a partir de llavors, el líder màxim del bàndol rebel serà el general Franco i no només durant la Guerra Civil, sinó que a més establirà una dictadura a Espanya que acabarà en 1975. Quin ajut van rebre el bàndol rebel?
dels països feixistes que hi havia en aquells temps. En aquells temps, els països feixistes estaven en el seu màxim apogeu. Vale? És a dir, eren moments més importants del feixisme. A Alemanya hi havia el Hitler, i a Itàlia hi havia el Mussolini. Llavors, els feixistes van ajudar al bàndol rebel i van ajudar. Alemanya va ajudar especialment amb avions i pilots d'avió, que és el que diem la Legió Còndor. Era una legió formada per pilots d'avió i avions alemanys, que en aquells temps els avions alemanys eren els més avançats de tot. Els Stuka, els Messerschmitt i els Heinkel. I Itàlia també va col·laborar, evidentment, amb el bàndol rebel, donant també avions i, sobretot, una tropa de soldats italians que era el que s'anomenava la CTV, que era Corpo Truppe Volontarie. Molt bé. Després de fer i de parlar de la primera fase de la Guerra Civil, anem a la segona fase de la Guerra Civil, la fase central, que va de l'abril del 37 fins a novembre del 38. Llavors, el primer que va fer el Franco després de fracassar en la seva ocupació de Madrid va ser conquerir tota aquella franja nord que hi havia aquí, que era republicana, el País Basc, Astúries i Cantàbria. I dins d'aquestos de l'ocupació d'aquesta franja, que era una franja molt important com a centre industrial i miner, destaca el fet del bombardeig de Guernica, que era la capital cultural del País Basc, que va ser a través de bombarders alemanys de la Legió Còndor i va ser un dels bombardejos que va escandalitzar a l'opinió internacional perquè fins a aquells temps els avions eren considerats una arma secundària. Durant la Primera Guerra Mundial els avions havien estat poc importants perquè no estaven molt desenvolupats, eren biplans. I els alemanys, que havien avançat molt en la fabricació d'avions, la tecnologia d'avió, van demostrar que l'avió ja era una arma poderosa la que podies bombardejar i destruir pràcticament un municipi com va ser el de Guernica. Mentrestant, els republicans van aconseguir ocupar una capital de província, que va ser l'única que van poder ocupar, que va ser Terol, però que després l'acabarien perdent, a la batalla de Terol. I aquí és un dels moviments més importants de l'exèrcit franquista. Després d'ocupar la Franja Nord, decideix entrar i ocupar Vinaròs i una part de la Franja Mediterrània. Què passa quan fa això Franco? Que Catalunya, la veieu aquí, la zona republicana, queda aïllada i desconnectada de la resta de la república. I aquest fet aïllava Catalunya, deixava Catalunya aïllada. Llavors, aquí teniu les imatges relacionades amb el Guernica. Aquesta és la fotografia de com va quedar el poble o ciutat, com ho voleu dir, de Guernica, després del bombardeig de la Legió Còndor alemanya. De fet, el Franco va dir que no va ser un bombardeig d'això, sinó que havien estat els propis republicans els que havien incendiat Guernica per fugir i retirar-se. I aquí tenim un quadre molt important, que és conegut com el Guernica, que el va pintar Picasso. Picasso, el pintor espanyol, per denunciar aquest bombardeig, va fer un quadre, perquè Picasso estava a favor del bàndol republicà, va pintar aquest quadre surrealista en el qual intenta expressar la seva queixa pels fets que havien passat pel bombardeig de Guernica. Seguim. Anem a explicar algunes coses sobre el que va passar a la Guerra Civil a Catalunya. Recordeu que el cop d'estat que es va plantejar a Barcelona va fracassar i que Catalunya pràcticament va estar tota dins del bàndol republicà fins a la batalla de l'Ebre. La Generalitat de Catalunya va estar bàsicament dirigida per lluís companys d'Esquerra Republicana. Recordeu que Francesc Macià havia mort, però el seu partit no va tenir suficient força per gestionar el govern de la Generalitat i va necessitar la col·laboració o la participació, especialment de les milícies antifeixistes, i estem parlant d'anarquistes. Per tant, durant la Guerra Civil, el govern de la República, el govern de la Generalitat de Catalunya, a més de partits d'esquerra, hi van haver partits anarquistes. I va haver un moment, com ja hem comentat, que el govern que estava de la República de València es va traslladar a Barcelona. Llavors, això va fer que hi haguessin dos governs simultanis a Barcelona, el govern de la República Espanyola i el govern de la Generalitat, i això va crear tensions entre els dos governs. Uns fets importants que van passar durant el govern de la República durant la República a Barcelona, en plena Guerra Civil, va ser els fets de maig, que va ser un tiroteig que hi va haver entre forces republicanes, entre elles mateixes, per un lloc, entre el PC, el PSUV, el govern de la Generalitat,
i per un altre el POUM, que era un partit també d'esquerres, comunista, però no era stalinista, i els anarquistes. És a dir, dins de la ciutat de Barcelona hi va haver tiroteig entre forces partidàries de la República, entre republicans, que es diuen els Fets de Maig. Aquests fets al final van acabar amb la il·legalització del POUM, liderat per Andreu Nin, i els anarquistes van sumar una altra vegada a les forces republicanes. Però, clar, eren un conflicte intern quan encara estaven lluitant contra el bàndol rebel. I una altra cosa que es podia destacar dels temps de la Guerra Civil a Catalunya mentre estava governada pels republicans era que es va dictar un decret de col·lectivització. Recordeu que els anarquistes estaven dins del govern de la Generalitat. Al decret de col·lectivització, totes aquelles empreses que tinguessin més de 100 treballadors a Catalunya passaven a ser col·lectivitzades i a ser gestionades pels treballadors. I totes aquelles empreses de 50 a 100 treballadors que els treballadors votessin a favor també passaven a ser col·lectivitzades. Molt bé, després d'explicar això, anem a explicar la batalla de l'Ebre, que és la batalla definitiva i decisiva de la Guerra Civil Espanyola. Què va passar? Si recordeu vosaltres abans, el Franco va aïllar Catalunya i el que es va decidir la República és fer un contraatac a l'exèrcit franquista creuant el riu Ebre. El riu Ebre es va creuar per 3 llocs, per Mequinensa, per Amposta i per Xerta i Faió. Per Mequinensa i per Amposta va fracassar, però sí que es va creuar l'Ebre per la zona de Xerta. I és allí on va haver la guerra. En principi els republicans van tenir èxit. Aquesta, sobretot, es va desenvolupar a les comarques, a les zones de Matarranya, del Baix Ebre, de la Terra Alta i de la Ribera d'Ebre, especialment a les serres de pàndols i de cavalls. Eh, va ser la més encarnissada de totes les batalles, va durar més de 100 dies, però finalment va guanyar l'exèrcit franquista. I l'exèrcit republicà va quedar molt malmès ja d'efectius i d'armament i ja no tenia capacitat per resistir després d'aquesta batalla, que es va donar entre juliol i novembre de 1938. Llavors, després de la batalla de l'Ebre ja anem a la fase final de la Guerra Civil, que és de novembre del 38 fins a març del 39. Aquesta fase final es caracteritza per l'ocupació de Catalunya. És a dir, el Franco decideix ocupar Catalunya, primer ocupa Lleida. De fet, Lleida ja una part de la ciutat ja estava ocupada abans de la batalla de l'Ebre. Lleida estava dividida per l'Ebre, pel Segre, perdó, pel riu Segre. Una part estava ocupada pel bàndol sublevat i l'altra part encara estava al bàndol republicà. El 7 de gener cau definitivament Lleida, després cauen Tarragona i Reus el 15 de gener i després després de bombardejar Barcelona i Reus, primer cau Barcelona, que rendeix el 26 de gener, després cau Girona el 4 de febrer i el 10 de febrer els feixistes, el bàndol sublevat, Franco, l'exèrcit franquista, arriba a la frontera amb França i es queda totalment ocupada Catalunya per l'exèrcit franquista. Llavors, què va passar? Mentre els franquistes anaven ocupant territori, una part molt important de gent que havia quedat atrapada va marxar i es va retirar cap a França. Qualsevol persona, degut a que la repressió era molt forta, qualsevol persona que fos sospitosa d'estar a favor de la República, molts van decidir marxar i creuar la frontera de França, que els va agafar en ple hivern i la majoria ho van tenir que fer a peu, per tant va ser una fugida penosa. I mentre ja havia estat ocupada Catalunya, la part que encara quedava fidel a la República va haver un cop d'estat del coronel Casado, vale? I van fer fora el govern de Negrín. I el coronel Casado va intentar pactar la rendició amb Franco, però Franco li va dir que l'únic que volia era la rendició incondicional. Llavors, la República ja no podia defensar-se i llavors l'exèrcit franquista va ocupar Madrid, va ocupar València, Alacant, Múrcia i Almeria. I Franco, el dia 1 d'abril de 1939, va declarar que s'havia acabat la Guerra Civil. I així es va acabar amb la victòria del bàndol rebel, del bàndol franquista. Aquí tenim algunes fotografies relacionades amb el fi de la Guerra Civil. Això és el carrer Major de Lleida. Recordo que una part de Lleida estava ocupada pels franquistes i l'altra pels republicans. Aquesta és l'ocupació de Barcelona, la fotografia del marge dreta. Veieu que ja es fa la salutació feixista amb la mà alçada i aquí veiem representats els tres sectors, els militars, els civils i l'Església. Aquesta fotografia representa aquesta marxa penosa que hem dit, aquesta retirada de més de mig milió de persones, més o menys se calcula així,
que van marxar de Catalunya i van creuar la frontera cap a França. Ja s'havia fet aquesta marxa quan es va ocupar la Franja Cantàbrica, que havien anat a França. Aquesta és una segona vegada que es va fer una fugida i aquest va ser l'acollida que van rebre la majoria de republicans dels francesos. Camps de concentració tancats, sense sostre, sense aigua potable, sense mesures higièniques, etc. I hi ha bastanta gent que va morir dins d'aquests camps de concentració a França. Aquí teniu en 4 mapes el desenvolupament de la Guerra Civil. La fase inicial seria aquí, el juliol de 36, que Espanya va quedar dividida en dos. Això representa aquest comboi de la victòria en el qual Franco va aconseguir traslladar les tropes a la península i després a la batalla de Badajoz aconseguiria unir les tropes del sud dirigides per Franco amb les tropes del nord del general Mola. Aquí, a la segona fase, ja tenim que s'han unit els dos exèrcits, l'intent d'ocupar Madrid que va fracassar, les batalles de Jarama i de Guadalajara, i després aquest atac a la Franja Nord amb el famós bombardeig de Guernica que acabarà sent ocupada per l'exèrcit rebel. Una vegada ja ha estat ocupat l'exèrcit rebel, veieu aquí en l'abril del 38, és quan l'exèrcit franquista ocupa aquesta franja d'aquí mediterrània, començant per Vinaròs, i quan es produeix el contraatac de l'exèrcit republicà i es produeix la famosa batalla de l'Ebre. Després de la derrota a la batalla de l'Ebre, l'exèrcit franquista el que farà serà ocupar Catalunya. Això suposarà la fugida de molts exiliats, teòricament partidaris de la República, cap a França. Quedarà aquesta part d'aquí, fidel a la República, que s'acabarà rendint i serà ocupada pel general Franco. El general Franco va fer una famosa desfilada de la victòria un mes més tard, després de guanyar, per una exhibició del poder del seu règim. Conseqüències de la Guerra Civil, és a dir, què va passar després, quins principals efectes va tenir el resultat de la República. Va morir moltíssima gent, es calcula que aproximadament uns 500.000 morts entre militars i civils, i una forta repressió. De fet, hi va haver repressió en els dos bàndols, però clar, com que la repressió franquista va ser més intensa i sistemàtica i a més va incloure després de la Guerra Civil, que és quan van guanyar. Llavors, aquesta repressió estava feta per atemrir la població i era consells de guerra, que era una mena de judicis militars ràpids. Molta gent va ser destinada a fer treball forçós a les presons, en camps de concentracions, i directament hi ha gent que va ser executada, com el president de la Generalitat i els companys. I després moltes purgues, molts funcionaris van ser fet fora, mestres, metges, advocats, i es van ficar aquells que fossin fidels a la República, per exemple, els que estiguessin afiliats al partit de la Falange. Molta gent va tenir que marxar d'Espanya, es calcula que uns 400.000. Molta gent va anar a França i al nord d'Europa i altra gent també va anar als països llatinoamericans, Mèxic, Argentina, Venezuela, Colòmbia, etc. Després de la guerra, la societat va quedar molt empobrida, que és la societat de la postguerra. A més, Franco va decidir que Espanya seria una autarquia i que no rebria ni es relacionaria econòmicament amb l'exterior, fet que encara va agreujar aquesta pobresa i es va donar el fet de que fossin necessàries cartilles de racionament per alimentar la població. Llavors hi va haver un control ideològic molt fort, hi havia censura, és a dir, es prohibien, s'analitzaven les obres escrites, filmades, i si s'observava que eren contra els ideals feixistes del Franco, doncs es prohibien directament. El castellà era l'única llengua oficial que es podia parlar, que s'havia d'utilitzar en el sector educatiu i de forma oficial. I les manifestacions culturals tradicionals d'altres cultures, com la basca, la catalana, la gallega, es van prohibir. I la conseqüència més greu de totes és que amb la victòria de la Guerra Civil, Franco, que era el líder de l'exèrcit rebel, decideix establir una dictadura a Espanya, la dictadura franquista, un règim autoritari que va ser feixista i que va durar fins que el Franco es va morir, que va ser el 22 de novembre de 1975. Espanya va ser l'última dictadura d'Europa Occidental que va existir. Després de parlar de les conseqüències, aquí us he ficat algunes imatges relacionades amb la Guerra Civil. Aquesta fotografia és una fotografia d'un fotògraf que es diu Robert Capa, que probablement és d'un milicià abatut i probablement sigui una de les fotografies més conegudes i més difoses de la Guerra Civil espanyola. S'ha discutit la seva
originalitat si realment era una persona que havia mort un tret o era una escenificació. Aquesta dona catalana, que ara no tinc el nom, no recordo, li van fer la fotografia a la terrassa d'un hotel, a la part dalt d'un hotel. I li van donar un home perquè sortís de la foto perquè ella no anava armada. Això és Barcelona. Aquesta fotografia, aquesta dona, al moment que es va fer la fotografia, tenia 17 anys. La va fer un mexicà d'origen alemany que es deia Hans Gutmann, que després ha canviat el nom per José Guzmán. I va quedar oblidada durant moltíssim temps, fins que al temps de la democràcia va sortir en la portada d'un llibre. Llavors, aquesta fotografia va començar a tenir molta difusió i es va descobrir que la dona que sortia a la foto encara estava viva, tenia 90 i pico anys. Cosines deia de cognom, no recordo bé. Avui en dia, fa uns anys, va morir aquesta dona, però és un moment molt especial de la Guerra Civil a Barcelona. Fotografia d'un dels poetes més importants de la literatura espanyola en tota la història, Federico García Lorca. Aquest poeta va ser assassinat, afusellat pel bàndol rebel a Granada, amb la modalitat que es diu del paseillo, a començaments de la Guerra Civil. I és curiós perquè el Federico García Lorca tampoc és que tingués una ideologia molt republicana, ni feixistes, no tenia una participació clara. Segurament el van afusellar per altres motius, com per exemple la seva homosexualitat o el seu pare, que era un terratinent, tenia enemistat amb altres. Recordeu que a la Guerra Civil va morir també un altre poeta molt important, els dos poetes més importants van morir a la Guerra Civil, Antonio Machado. Però Antonio Machado va morir a la part final de la Guerra Civil mentre fugia d'aquesta retirada. Recordeu que van creuar els Pirineus i va morir a un hotel de França, a Cotlliure. Una mica més tard moriria un altre poeta espanyol, Miguel Hernández, a les presons franquistes de tuberculosi. Una part molt important d'artistes i escriptors espanyols van tenir que fugir, van estar a l'exili. Buñuel va estar a Mèxic. Juan Ramón Jiménez també va tenir que anar a Llatinoamèrica. Què més? El Picasso va continuar a França. Van tenir que exiliar-se i encara més que no em surt. L'Alberti, el Rafael Alberti també va estar exiliat. I sí, perdoneu, a veure si em trobo més, perquè no sé si m'has dibuixant. Maria Zambrano. Alguns d'aquestos amb el temps aconseguirien tornar. Hi ha altres artistes o escriptors que van aconseguir mantenir-se al règim. Alguns van ser fidels al règim, com Camilo José Cela o Salvador Dalí. Altres se van mantenir discretament, com Unamuno, Pío Baroja o fins i tot Joan Miró, que primer es va exiliar, però el pintor català Joan Miró, i després va acabar entrar. Doncs clar, la idea és que Espanya durant la Segona República tenia un gran contingent de gent d'artistes que va quedar disseminat, alguns van morir, altres van anar a l'exili, va quedar aplastat tot aquest moviment artístic que hi havia a Espanya. L'última foto que tenim aquí, teòricament, el senyor de Gosset es diu que és George Orwell. Recordeu que aquest escriptor anglès molt important, és l'autor de 1984, El rebelió a la granja, va participar a les brigades internacionals de la Guerra Civil Espanyola i també té una obra escrita que es diu Homenatge a Catalunya sobre la Guerra Civil. I també ell va estar a la Guerra Civil i es diu que alguns diuen que aquesta foto també està representat Ernest Hemingway. Jo, com no sigui aquest senyor que surt aquí, perquè Ernest Hemingway també va estar a la Guerra Civil Espanyola, però no com a soldat, sinó com a corresponsal de guerra a favor dels republicans, tot i que després, amb el règim franquista, Ernest Hemingway també aniria a Espanya. Bé, després de comentar aquestes fotos, només parlem breument de la memòria històrica. Recordeu que la memòria històrica el que vol és recordar aquelles persones que han estat silenciades durant molt temps, aquelles versions que han estat silenciades. De fet, això va passar a Espanya. El Franco va guanyar i durant tota la seva dictadura no es va parlar en absolut de tota aquella repressió que hi havia hagut contra els republicans, de les víctimes republicanes. Va quedar silenciat. Llavors, amb l'aparició de la democràcia a Espanya, es decideix fer mesures que compensessin, que restablessin tota aquesta repressió i aquest silenci franquista. Es van donar pensions pels excombatents que havien lluitat a favor de la república, per les víctimes del franquisme. Es va fer la famosa llei de memòria històrica que va obligar a retirar dels espais públics els símbols del franquisme, fossin estàtues de Franco o d'altres líders franquistes, plaques amb el símbol de la falange,
els noms dels carrers, etc. A més, es va fer un mapa de totes les fosses que hi havia, o es va intentar localitzar les fosses. Recordeu que les fosses comuns són llocs on es van enterrar cadàvers sense, sense enumerar ni ficar-los el nom ni res. Es van enterrar cossos morts, ¿vale? I, i no es va dir res d'aquestes fosses. Llavors, amb aquesta llei s'estan desenterrant algunes fosses, ¿vale? Intentant identificar els cadàvers morts. I una altra cosa que es va fer va ser aquest monument que tenim aquí dalt, que se diu el Valle de los Caídos, en aquest moment el va decidir fer el Franco com a memòria de les persones que havien lluitat en el seu bàndol. I el Franco, quan es va morir, va ser enterrat dintre del Valle de los Caídos, que està molt a prop de Madrid. Llavors, la llei de memòria històrica va retirar les restes mortals de Franco del Valle de los Caídos per enviar-les a un altre lloc i tots aquells que volguessin ser retirats els seus cossos del Valle de Caídos ho poden demanar i a més va deixar de ser un monument commemoratiu a, a, als víctimes franquistes per representar la memòria històrica dels represaliats durant la guerra. Molt bé, després de fer això sobre la memòria històrica, cine i la Guerra Civil, com faig a vegades aquest apartat, jo la pel·lícula que més aconsello mirar en relació a la Guerra Civil és Tierra i Llibertat, perquè és una pel·lícula de Ken Loach, és una pel·lícula on es parla de molts fets de la Guerra Civil, sobretot vistos des del bàndol republicà. Una pel·lícula que parla sobre una altra pel·lícula relacionada amb la Guerra Civil és La lengua de las mariposas, de Cuerda, la que surt l'actor Fernando Fernán Gómez. Bàsicament és una pel·lícula que ens parla dels temps de la República i dels inicis de la Guerra Civil a una zona de Galícia i ens parla del treball del mestre, de la dificultat del treball de mestre quan apareix el règim franquista. Una pel·lícula d'Alejandro Amenábar, Mientras dure la guerra, aquesta és molt més actual, i en la que surt la figura de l'escriptor Unamuno, que és com es va veure la seva actitud ambigua perquè ell va sobreviure i es va adaptar al règim franquista, però amb unes conseqüències per la seva estat d'ànim, per la seva mentalitat molt dures. Altres pel·lícules de cinema, doncs hi ha La vaquilla de Berlanga, Las bicicletas son para el verano, Soldados de Salamina, que està inspirada en l'obra de l'autor català Xavier Cercas, Libertàries, etc etc. I bé, ja no tinc res més que afegir. La data no és correcta, avui és 4 d'agost. Per tant, corregir la data i res més que